veu de Slytherin. Ets en Voldemort. Au, repassem el programa un altre cop. Petúnia, quan arribin els Mason, tu seràs... Seré a l'habitació, sense fer soroll i fent veure que no existeixo. I tu, Dudley? Al saló, per rebre'ls a casa nostra. Fantàstic. I tu? Jo m'esperaré per obrir la porta. Sí, més et val. Amb un xic de sort faré la venda més important de la meva vida i no permetré que me l'espatllis tu. Senyor Mason, senyora... no en facin cas, deu ser el gat. Es pot saber què diantre passa aquí dalt? Només estava... M'acabes d'espatllar l'acudit del golfista japonès. NANI?! No mata, però s'hi viu bé. És horrible. Es pot saber on us havíeu ficat? I tu qui ets? Oh, perdoni. Sóc en Harry, senyor. En Harry Potter. Déu del cel. No em diguis que t'has perdut. És meravellós. És un cas, noi. Aquí se li acut rondar per Golallop. És un lloc Golallop. Val més que no t'hi vegi Golallop. M'he perdut, no... Escolta, i tu què hi feies allà, doncs? Jo? Hi he anat a buscar un repel·lent per llimacs carnívors. Ja no corres perill, oi, Harry? Bé, doncs jo us deixo ara. Gràcies, adéu. Sisplau, Draco, s'ha de ser amable. Sóc en Lucius Potter. Per fi ens coneixem. Permeti'm. Oh, aquesta cicatriu és llegendària. I vostè deu ser... la senyoreta Potter. Sí, en Draco m'ha parlat molt de vostè. El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba, tornar-me a embriagar amb el teu perfum. Mentre fora el món va donant voltes i riure fins que ens falti l'aire. Bon dia a tothom! Bon dia, professora! Benvinguts a Hivernacle 3, alumnes de segon. Acostin-se, sisplau. Avui, alumnes, trasplantarem Longbottom. Excel·lent! 10 punts per Gryffindor. Menja llimacs. Portem-lo amb en Hagrid. Molt... Wingardium Leviosa! Potser ha tingut temps de fer una fotografia del seu agressor. Els direm que Hogwarts ja no és un lloc segur. Ha passat el que ens temíem, Minerva. Què? Què? Un Estado totalitario armonizará en España el funcionamiento de todas las capacidades y energías del país, en el que dentro de la unidad nacional el trabajo, estimado como el más... Harry! Que l'heu sentit? El què? La veu. Veu? Quina veu? L'he sentit al despatx d'en Decors i ara l'acabo de sentir.
Viva España. Ara se'n va. Em sembla que vol matar. Matar? Espera, Harry! Professor Dumbledore. Bona nit, Hagrid. Que podríem passar. Esclar, endavant, endavant. Fora de casa meva. Haga clic en añadir extensión para cerrar. Hermione, l'han trobat prop de la biblioteca. Amb això al costat. Els diu res a cap dels dos? No. Què és això? Ron. És per això que l'Hermione era a la biblioteca quan la van atacar. Hola? Qui ets? I jo? En Ron Weasley? Ah, sí? I jo... I jo qui sóc? En Ron Weasley? Ah, sí? I jo... I jo qui sóc? No té ni idea de qui és! No, sortim d'aquí, hem de salvar-la! A mí me preocupa el talento de españoles que estamos perdiendo, que se están yendo al extranjero. El talento que están perdiendo los iraníes, los sirios y que nos traen aquí, pues es un talento que debería ser aprovechado en Irán o en Siria. El Harry Potter ha alliberat en Dobby. Com li podrà pagar mai en Dobby? Prometem només una cosa. El que sigui, senyor.耳にささやきたい君の素晴らしさを感じている好き大好き愛してる夢で見と姫だ抱いてよかった